La Mancomunitat Tortosa Roquetes ha iniciat les obres de millora del ferm i enllumenat del vial principal del polígon industrial Pla de l'Estació. Es tracta d'una actuació amb una inversió de 290.000 euros i que compta amb un finançament de 230.000 euros per part de la Diputació de Tarragona. Els alcaldes de Tortosa i Roquetes, Jordi Jordán i Ivan García, respectivament, i el vicepresident de la Diputació de Tarragona, Enric Adell, han explicat els detalls de l'actuació en una roda de premsa conjunta on també ha estat present el regidor de Serveis Municipals de Roquetes, Jordi Allepuz. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordán, ha afirmat que la millora del vial principal del polígon Pla de l'Estació és un exemple de treball conjunt amb el municipi veí de Roquetes a través de la Mancomunitat Tortosa-Roquetes i al mateix temps un exemple de col·laboració entre administracions. Un polígon que compartim els municipis de Roquetes i de Tortosa i que en aquest cas felicitar-nos en el sentit de que esta és una actuació, és una obra que demostra la col·laboració entre institucions, per tant, entre els dos ajuntaments a través de la Mancomunitat Tortosa-Roquetes i també en relació també a la Diputació de Tarragona, qui aporta una gran quantitat en una subvenció que se mos ha atorgat. Estem parlant d'una obra que té un cost de 290.000 euros, que afecta en este vial principal del polígon, que també és un nus de comunicació, no?, dels més importants entre els dos municipis de Roquetes i Tortosa, i a més també és necessària aquesta actuació perquè feia més de 20 anys, no?, que no s'actuava, i si de manera preventiva ara no se feia aquesta actuació, a partir, no?, dels propers mesos o anys s'hagués acabat trobant este vial en un molt mal estat i, per tant, abans de fer una actuació pal·liativa, el que han volgut és ja de manera directa previndre i per tant fer una actuació que ens permeti tornar a tindre en bones condicions este vial. Per la seva banda, l'alcalde de Roquetes, Ivan García, ha expressat la seva satisfacció per aquesta, ha dit, important inversió de la Mancomunitat Tortosa-Roquetes, que demostra que es tracta d'una eina útil per a la ciutadania dels dos municipis. Bé, com explicava l'alcalde de Tortosa, estem molt satisfets que després de molts anys en què la Mancomunitat no executava cap inversió important per als dos municipis, esta vegada ja actuem al que és el polígon Pla de l'Estació, un polígon compartit, un polígon que des dels inicis està ple d'activitat empresarial i que d'esta manera i en esta obra també millorem totes les accessibilitats a totes les indústries que aquí estan ubicades. Una obra que ha consistit en el fresat de les vores del paviment per a reforçar tot el ferm en una capa d'aglomerat de 6 centímetres i que també compta en la substitució de totes les luminàries, transformar-les a luminària LED per a tindre un estalvi energètic tant a la part de Roquetes com a la part de Tortosa. Una obra, com ha dit l'alcalde, pressupostada en 290.000 euros i des d'aquí també aprofito per a donar gràcies a la Diputació de Tarragona per la seva aportació del 80% del cost de l'obra, que sense segurament aquesta aportació se'ns hagués fet més complicat, com dia l'alcalde de Tortosa, fer aquesta actuació preventiva per evitar danys majors en un eix de comunicació importantíssim entre les dues ciutats, però que també serveix, i això va servir per a justificar-ho davant la Diputació, com a eix de sortida en cas d'inundacions a la C12, com ha passat aquesta mateixa setmana. El pont de la Via Verda de la C12 se sol inundar i quan passen aquests fets s'utilitza aquesta carretera com a via d'escapatòria per a tot el trànsit que va direcció Lleida o direcció Amposta. Com a alcalde Roquetes, molt satisfets de poder-la dur a terme i molt satisfets de que una altra vegada la Mancomunitat sigui útil per a la nostra ciutadania i poder fer actuacions així i que seguirem treballant per a fer més actuacions en tot allò que compartim els termes municipals de Tortosa i Roquetes. Al seu torn, el vicepresident de la Diputació de Tarragona, Enric Adell, ha ressaltat l'estalvi energètic que suposarà el canvi de llumeneres per unes de baix consum. A més, també ha recordat la importància estratègica de la carretera per la desviació del trànsit rodat en cas d'inundació del pas inferior de la C12. Afegir-me al que han comentat els alcaldes, molt content per part de la Diputació també de poder donar suport, no?, en aquesta actuació tan important pel territori, evidentment important pels dos municipis que ens trobem, per Tortosa i per Roquetes, però també pel conjunt de les Terres de l'Ebre, perquè a banda de que tenim un polígon industrial en què està en plena ocupació, com ha dit l'alcalde des del primer dia, però també és una via que, quan tenim problemes a l'eix principal del nostre territori, doncs ens serveix també per a poder portar el trànsit rodat cap aquí. I com a Diputació, a banda de la importància de la comunicació de les infraestructures, també la importància, no?, del canvi de les lluminàries, l'estalvi
energètic i també hem de continuar treballant en aquesta direcció i encoratjo els dos municipis a continuar planificant aquestes actuacions que tenen una afectació local però també una afectació territorial i la Diputació l'únic que podem fer és donar suport. En aquesta actuació la Diputació porta el 80% del cost de l'obra, dels 290.000 euros aproximadament fiquem el 80% i per tant les actuacions que eren molt necessàries, com se pot veure perfectament, és una via, com heu pogut veure també, mentre estàvem fent aquesta roda de premsa que passa un trànsit pesat, molts camions, evidentment és una via molt utilitzada, per tant era una via que s'havia de fer aquesta actuació, que n'estic segur que millora el dia a dia de la nostra ciutadania i la Diputació, com he dit al principi, donant suport, ajudant els ajuntaments del territori, perquè el que volem és que la demarcació de Tarragona, però principalment aquí, ens trobem a les Terres de l'Ebre, poguéssim tindre un futur millor. Les obres de paviment del vial Polígon Pla de l'estació han estat adjudicats a l'empresa Asfaltats i Equips Vialitat, que comprèn l'actuació sobre una superfície de 12.128 metres quadrats en un tram d'un quilòmetre i mig de longitud. Concretament, consisteixen en el fresatge del paviment existent i l'aplicació a sobre d'una nova capa d'aglomerat asfàltic d'un gruix de 6 centímetres. A més, també es construiran dos passos de vianants elevats. A la vegada, el projecte també contempla la renovació de l'enllumenat per reduir el consum d'energia. D'aquesta manera, es substituiran les llumeneres actuals de vapor de sodi per unes altres de tecnologia LED de 70 watts en un total de 50 punts de llum. El termini d'execució de l'obra és fins al dia 30 de setembre, període durant el qual poden haver-hi restriccions de trànsit amb pas alternatiu de vehicles.